A Vinaròs ja s'ha obert al públic l'oficina d'atenció al ciutadà, ubicada al número 3 de la cèntrica plaça Rovellar, junt a la mateixa casa consistorial. Aquesta oficina de 153 metres quadrats acollix ara també el servei del prop, que en anterioritat se prestava en un immoble del carrer Sant Joaquim un trasllat que permeteix realitzar en un espai únic tots els tràmits i consultes tant per l'administració local com per l'autonòmica. L'oficina prop de Vinaròs presta l'actualitat serveis de la Generalitat Valenciana, com informació general, firma electrònica o infodona, a més del registre general de documents que presta l'Ajuntament Vinarosenc en quant als tràmits i serveis de l'administració local Vinarosenca que es poden tramitar en eixes dependències, destaca el registre d'entrada de documents, informes en relació amb el padró d'habitants, volants i certificats d'empadronament, altes en la ciutat padró, així com l'impost de béns immobles com altres tasses municipals, entre moltes activitats. Junt amb la recent implantada administració electrònica, això suposarà que pugui realitzar-se una tramitació més còmoda i més àngil per a tots els veïns de Vinaròs tot just este matí, la premsa, acompanyats de l'alcalde de la ciutat, Juan Bautista Juan, hem estat també a esta nova oficina d'atenció al ciutadà de Vinaròs, on Juan ha donat tota classe de detalls al respecte. I en esta fita, eh, avui, eh, en marcha, com s'ha ficat en marxa esta setmana, esta pròpia oficina en la que, com se pot comprovar, pues estan eh, un número de, de taules d'atenció a la ciutadania i d'informació, en la que també compartim el propi, el propi lloc en un altre servei públic com és l'oficina prop, l'oficina de la Generalitat, i per tant, entre els dos elements aconseguim no tan sols ficar en marxa, com dic, eh, l'administració el més propera possible al ciutadà, sinó poder-li habilitar pues, doncs, eh, la facilitat de tramitar tots aquests procediments que el vinculen en l'administració local. Dic que el nostre compromís ja va néixer des del moment en el que érem conscients de que els ciutadans, per a tots aquells procediments i tràmits que venien a realitzar en l'Ajuntament, la, pues els ocupava molt de temps i els ocupava inclús en diferents desplaçaments. Ja van començar en el targetero de pagos en targeta per a poder habilitar que en, les liquidacions també les poguessin fer en el mateix moment que es presentessin pues, eh, sol·licituds, tràmits o, o autoliquidacions. I per tant ja va ser un primer pas i en la millora en el que significa l'administració la electrònica, en el nou pas que ja vam donar a conèixer de tindre tota l'administració vinculada en una gestió electrònica, també, i molt important, crec que val la pena anunciar el que és la ficada en marxa de l'oficina virtual, de l'oficina electrònica, que dins de, lo, de les millores que pot oferir als ciutadans, eh, fonamentalment és que qualsevol persona, empresa o tràmit que tingui que realitzar, el pugui realitzar des del seu lloc de treball o des de la seva casa a través d'una gestió electrònica i en la que eh, no tan sols ha d'estar vinculat a un horari com és aquesta oficina, per exemple, sinó que li permet la possibilitat de tindre els 365 dies de l'any i eh, totes les hores del dia la possibilitat de gestionar aquells tràmits que el vinculen en l'administració. És cert que ficant l'oficina virtual, obrint aquesta administració a través de, del seu portal electrònic, no tan sols també tenim una millora i és una millora en el que és documentació, tramitem menys paper, tenim menys tones, menys impressores, per tant també és una millora medioambiental en la que també hem de fer incidència i poder comunicar que no tan sols són les ventajes a nivell de tramitació, sinó jo crec que fem que l'administració també sigui absolutament més àgil, més eficient i sobretot més eh, medioambiental. Els serveis que es poden començar a prestar i que resolen en un únic tràmit i no cal tindre que tornar a fer diferents gestions. Entre ells tenim doncs, tots els tràmits de registre d'entrada de tota aquella documentació que es presenta en el consistori, com la compulsa de fotocòpies per a expedients municipals, o com també els tràmits en relació al padró municipal, altes, canvis de domicili, certificacions de residència, etc etc. Consultes del cens electoral o expedients de parelles de fet, tràmits també en relació a tots els drets funeraris, ens referim a nitxos, concessions, canvi de titularitat, etc. Com el propi tabló d'anuncis o eh, la tramitació de queixes, reclamacions, sugerències, com tot el que fa referència a tràmits relatius a impostos municipals, IBI, ICIO, impost de matriculació i la resta de tributs entre ells domiciliació de recibos, certificats de béns, etc. O és el que faria referència a actuacions subjectes a declaració, en este cas responsable, en matèria urbanística i que eh, pensem que també donem molta facilitat i evitem que en els processos de lo que eren llicències d'obres menors, etcètera, etcètera, tingués el ciutadà que fer diferents desplaçaments a l'Ajuntament per a obtindre eh, l'autorització. Avui en una sola gestió és possible que, que obtingui pues, aquesta autorització i per tant com dia, en definitiva, fem una millor gestió pública, una, una gestió pública absolutament transparent i en la que li oferim, indudablement, sobretot servei al ciutadà, proximitat, facilitat i agilitat. Aquest és el motiu d'haver-lo citat avui per a que tot el poble de Vinaròs i tota la ciutadania conegui quin és el lloc d'atenció i d'informació des de, des de l'Ajuntament i que, com dic, i resumint, facilita, agilitza i dona l'oportunitat que en un sol lloc pugui resoldre totes les seues relacions en l'administració local i, com no, també i on vam anunciar en la relació amb l'administració autonòmica, en aquest cas a través del que representa la part d'oficina prop.